El pròxim cap de setmana, 8 i 9 de juny, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona acull l'organització de les finals nacionals de diferents disciplines esportives: gimnàstica artística, voleibol i bàsquet. Un cap de setmana intens on viurem el millor nivell de Catalunya en edat escolar. El CEM La Marbella acollirà la prova de gimnàstica artística en la jornada de dissabte. Els i les gimnastes presentaran els seus exercicis davant d'un comitè de valoració de la Unió de Consells Esportius de Catalunya, que avaluarà el seu nivell tècnic. En total participaran 92 gimnastes femenines i 30 masculins. Les categories d'aquestes finals estan compreses des de benjamí fins a juvenil. Diumenge serà el torn pel bàsquet en la categoria cadet mixt i femení al CEM Bac de Roda. Partits de màxima intensitat supervisats sota l'atenta mirada d'un tutor o tutora de joc. El bàsquet és una de les disciplines amb més èxit dins del CEP, que acull a milers d'esportistes de tots els nivells i edats. Ara és el torn, però, de les finals nacionals cadet mixta i femení. Amb dos dies, paral·lelament, se celebrarà el voleibol. Dissabte hi debutarà la categoria cadet femení i mixt al CEM Olímpics Vall d'Hebron. La que va ser una de les seus d'aquesta disciplina als Jocs Olímpics del 92 acollirà aquesta vegada les finals nacionals escolars. Diumenge, al CEM La Marbella, la categoria infantil, femenina i mixt. La Unió de Consells Esportius de Catalunya, la UCEC, ha tornat a confiar en el CEP per col·laborar en l'organització d'aquests esdeveniments que, de ben segur, acolliran màxima participació d'escolars en el terreny de joc i amics i familiars a la graderia. Les finals nacionals albergaran uns 480 participants en els esports d'equip i 122 esportistes en categories individuals. A banda del reconeixement del resultat esportiu, hi haurà una distinció als valors en format de premi al Joc Net, atorgat per la UCEC.